Tortosa es va convertir durant el cap de setmana en el centre d'atenció nacional del judo, amb la celebració de la Copa d'Espanya Júnior i la Supercopa Estatal Infantil. Prop de 500 judoques de totes les comunitats autònomes i fins i tot participants de les federacions internacionals es van donar cita al pavelló de Remolins. Entre ells hi figuraven els caps de llista de diverses categories, fet que va propiciar uns combats d'alt nivell competitiu. Per quart any consecutiu, la competició va tindre una repercussió més enllà de l'activitat esportiva, ja que va plegar prop de 2.000 persones durant tot el cap de setmana a la capital del Baix Ebre. El nucli de tecnificació Priorat Tortosa va aconseguir una medalla d'or en la categoria infantil, de menys 50 quilos, un cinquè lloc en la categoria júnior, menys 55 quilos, i dues setenes posicions en la categoria júnior, menys 55 quilos i menys 81 quilos.